0-0isme a Can Vinader, a Castelldefels. Vistalegre amb la samarreta blava i Vilanova amb la groga. Un Vilanova que aguanta el liderat del seu grup, tot i que el conjunt que entrena Agustín Isabel ha tret 5 punts de 9 possibles als darrers 3 partits. El municipal del Catllà, victòria a domicili i sense concessions d'un Sant Boià que ha posat la directa. Aquest és el primer gol de penal pels del Baix Llobregat que signa Luis Gaudioso, minut 9 de la primera part del partit. Aquest era el segon partit que guanya el conjunt d'Agustín Vacas aquesta temporada tan estranya per tots. El conjunt tarraconí ha rebut el segon gol al minut 17 de la primera part. És un autèntic golarro, eh? L'acabeu de veure, ho podeu veure repetit si voleu, perquè paga la pena, extraordinari, el gol d'Herbol. I aquest gol, el tercer, és un gol olímpic, minut 34. Diria que arriba a tocar el porter Aleix Bell, però la pilota va molt ben llançada, molt ben tirada, pica el pal i entra. Des del 26 de gener de l'any 2000, el mític estadi La Bòbila no veia com guanyava el Gavà. Han passat 15 mesos perquè això succeeixi. Aquí teniu el xut de Joan Vázquez, el refús del porter José i Xesc. Aquí teniu celebrant el gol. Molt atent, envia la bola al fons de la porteria. Minut 1 de la segona meitat i el segon dels gavanencs, 13 de la segona. Cop de cap inapel·lable de Joan Vázquez, que entra com un obús, és un huracà i és del tot imparable pel porter José. 2-0. Encarrilant bé el Gavà al partit i a manca de 4 minuts pel final, gran llançament de falta directa de Cristian Valcárcel, el jugador de 25 anys nascut a Tarragona que la clava a la dreta del porter Pau López. Marcadors d'aquest subgrup 2A de la primera catalana, Vistalegre 0, Vilanova 0, Gavà 2, Rapitenca 1, Alcatllà 0, Sant Boià 3 i Viladecans 1, Ascó 0. La taula l'encapçala el Vilanova amb 15 punts i 7 partits jugats, seguit del Viladecans amb 13 punts i 8 partits jugats. La tanquen el Sant Ildefons amb 2 i el Catllà amb 1 punt i 6 partits jugats. I ara passem pels partits disputats. Aquesta jornada 8 del subgrup 2B, Atlètic Sant Just 0, Martorell 0, Can Vidalet 1, Atlètic Lleida 1, Mollerussa 5, Alcarràs 1, Martinenc 0, Borges Blanca 0 i el partit entre Solsona i Tàrrega que es disputarà el proper 21 d'abril. La classificació encapçalada pel Mollerús amb 19 punts i 8 partits, seguit del Borges Blanques amb 14 punts i 8 partits. La tanquen Martorell amb 5 punts i l'Alcarràs amb 4 punts.